I'm from Catalonia, in the Omegle, because graduation, the directions of the people. Diverti vídeos! Hola, bones, avui he fet una mica l'imbècil per Omegle, veureu que m'he inventat unes quantes paraules, si no ho enteneu, us responc als comentaris. Hola. A ver, la nasera... Hostia. Hola. Que ploro. Joder, tío, los cinturones no me cap. Hostia. Indeciso, desde que el año la vi, a mí me daña la cabeza. ¿Tú has visto OT? La primera edición. Yo salí en la primera edición de OT, lo que pasa, me eliminaron en la primera ronda. Es una canción folclórica, salió en 2009 en Eurovisión. El carrilet de la cava, fa uns quants anys que va plegar, perquè els autos i les motos no el deixaven guanyar el pa. Però jo que sempre penso, los amics que anem perdent, en carinyo jo li canto per voler tornar a saber que el carrilet de la cava sempre me'n recordaré. Fot-li morir! Ai, carrilet, quan a poc avançaves, quina... O Pablo Alborán, el que tú quieras. Pablo Alborán, vale, va. Según Pablo Alborán, que dice así: de roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Ese. Ja no et podrem oblidar. Us agrada? La vaig cantar a Operación Triunfo, vaig passar hasta la fase 3. No, però estem a fase 2, Del carrilet. Ahora mismo me acaba de salir uno que con un pardal que rai aquí enseñándome... Quin és el vostre postre preferit? Crema catalana, opció B, carnús confitat. Carnús confitat. Carnús confitat, molt popular per la zona d'Osona i tot això. Opció A, crema catalana. Opció B, garrons de mifa. Crema catalana. Perquè els garrons de mifa no... No. Són com més àcids, no? Potser? Sí. La crema catalana més dolça. Està més dolceta. El que passa que també pot ser els garrons de mifa per a digerir el menjar o millor, no? Què? És que què és això? Opció número A, crema catalana. Opció número B, carnús confitat. Cap dels dos. No t'agrada res? No. Per què no t'agrada la crema catalana? Perquè no sé, no m'agrada. I el carnús confitat? No sé què és, però segur que no m'agrada. El carnús confitat, molt popular aquí. Més popular. La crema catalana, opció número B, el carnús confitat. Crema catalana. Per què la crema catalana? El carnús confitat és com a més amarg, no? Sí. I no l'heu provat en una ratlladura de rabo de tau? No. No. Queda com a menys estupenc. Sí. O sigui que no em va faltar, no, diguéssim? Sí. D'on sou, vinga. Prens de Morunys. Com ho heu fet anar, això? Ciutat de Solsona. Lo de que aneu coordinades també forma part del nostre poble. La crema catalana, opció B, el carnús confitat. Crema catalana. No sé. Crema catalana. Bueno, jo també. Les dues, crema catalana. El carnús confitat no és com a més amarg, no? Potser? Sí. Però si li fiqués una mica de ratlladura de tau, no? Igual, sincerament. Ratlladura de rabo de tau, perquè quede més dolç, no? I per adornar caps de periquitos rosats, més que res, no? També. Hola. Vés a tocar aquí a la mare. Bro, fuck you. Vés a cagar. Joder, con la correja esta que no me entra, coño. Joder. La correja que no me entra, coño. No sé qué pasa que no... Dos opcions, ¿vale? ¡Ah! ¡Joder! Apriétalo fuerte. Hello, lleva blow. Joder, la corretja no me la puc ficar, hòstia, de cap de les maneres. I believe in miracles! Hola.
Tinc aquí, però no em surt, tio. És que no em surt. Ui! Hola! No és el que sembla, Tranquil, tranquil, tranquil. Acabo de... Joder, ui! Hola. Hola, què tal? Com va? Bé? Molt bé. Tot bé a Que casa? no és el que sembla, no, és que me van operar del nas i llavors estava mirant la ferida com la tenia, no m'estava fent nacer ni res. Lo tengo aquí. Catalunya triomfant. Sí. Tu podràs ser rica i plena darrere aquesta gent tan ufana i tan soberbia. Bon cop de pal. A ta mare l'he vist al barranc de l'Eixut, en les cames a l'aire i ensenyant la puput. Català. Tornaràs a ser rica i plena. Tot molt a dins d'això. Està música que facis un... Un moc. I believe in miracles. Está como muy adentro, ¿no? ¡Uy! Te hemos pillado. Ah, sí, bolates! Que són de bones! M'encanta! S'anava a treure un moc. No, però no és el que sembla, perquè estava... Ja, tonta. Perquè m'estic... me dan oper... Quina vergonya, tio. No! Quina vergonya, tio! I això és tot, espero que us hagi agradat. Si voleu recolzar este vídeo, fiqueu un m'agrada ben gran perquè igual faig una segona part. Vinga, adeu-siau! Berti, Diverti Vídeos.